L'especialista santcugatenc Sergi Subirà ha participat com a coordinador de dobles d'acció a la popular sèrie de Netflix El cuerpo en llamas, que recrea el cas real de l'assassinat de l'agent de la Guàrdia Urbana de Barcelona, Pedro Rodríguez. El santcugatenc és coordinador de l'empresa In Extremis Film Service, que no només ha coordinat el treball dels dobles, sinó que també ha entrenat els protagonistes de la sèrie amb les escenes d'acció. Aquest treball és un més de la llarga llista de pel·lícules i sèries on ha treballat en Sergi Subirà, on també trobem altres, com la recent sèrie de Netflix Quién es Erin Carter o el film Los reglones torcidos de Dios. L'empresa ballesana In Extremis Film Services ja fa més de 10 anys que està produint i coordinant escenes d'acció i efectes especials per a una llarga llista de produccions audiovisuals nacionals i internacionals. El seu treball ha estat reconegut per l'Acadèmia Espanyola de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques i també per l'Acadèmia del Cinema Català en diversos premis Goya i Gaudí. A més, també són una de les escoles especialistes de cinema amb més reconeixement de l'Estat.